Tots sabem que hi ha llibres que et canvien la vida i altres que simplement no et deixen dormir, però perquè no pots parar de llegir. I avui parlem d'estes segones. Si vols reenganxar-te a la lectura o aprofitar les vacances per a començar a llegir, queda't, perquè este vídeo és per a tu. Avui vos vinc a parlar dels llibres que m'han fet reenganxar a la lectura, ja sigui en un moment de bloqueig lector o en un moment d'aquells que necessitava un llibre d'estos passapàgines que m'enganxessin i que realment me fessin arribar a casa en ganes de llegir, no? Ja sabem que, ens trobem en uns temps en què el moment d'oci o el moment de lleure l'hem d'escollir molt bé en què el volem gastar perquè és limitat i el temps és una cosa que va tan preuada com l'or, no? Podem dir. Per això pot ser també, però seria un altre debat, però m'agradaria introduir-vos-ho, que cada vegada trobem llibres més fàcils de llegir, podem dir, més accessibles, i això per una banda està bé, perquè tothom pot accedir a aquesta lectura, però per l'altra també trobo a faltar aquells llibres que suposaven un repte, no? Que havies, ja no et dic llegir en un diccionari al costat, però sí que et suposava un exercici d'aprendre paraules noves, d'esforçar-te, de poder concentrar o d'haver de concentrar el 100% de la teua atenció en aquesta lectura i no estar pensant en unes altres coses, i fins i tot els clàssics s'estan readaptant per a que això no sigui així, per a que tu puguis estar llegint-lo i a la vegada pensant en la llista de la compra que has de fer, no? O en el correu que has d'enviar demà. I crec que això és trist també, no? Perquè sí que és cert que vivim en una societat carregada d'estímuls, en cada vegada és més difícil concentrar la nostra atenció, ja ho veiem, no? En els vídeos, per exemple, de TikTok o els Reels, que són estímuls molt ràpids que van passant, però sí que fins un moment determinat la lectura era com el que ho revolucionava, això. Era com la necessitat d'aturar-te i centrar-te 100% en la lectura, i cada vegada ens trobem més en llibres d'estos ràpids, passapàgines, en frases curtes, capítols curtíssims, que fan que, per una banda, fan que puguem mantenir l'atenció, que cada vegada és més minsa, però per l'altra sí que suposen menys esforç, aquest esforç que trobo a faltar, i que encara hi ha llibres, hi ha moltíssims llibres que sí que el necessiten, no? Sí que el requereixen, però bé, el sector s'està adaptant a aquestes noves necessitats dels lectors i del públic, i crec que és totalment vàlid també, no? A la vegada en este moment del sector en què trobem tantes publicacions en català i tantes novetats, en què els llibres caduquen, no? Com parlava l'altre dia, que un llibre en 3 mesos, en 4 mesos ja deixa de ser novetat, i sí que em preocupa una mica, ja sé que me'n vaig una mica del vídeo, però em preocupa una mica cap a on va el sector, no? Serem capaços d'aguantar esta bombolla? Serem capaços de... Hi haurà prou lectors per a totes aquestes novetats? Les editorials independents podran aguantar el ritme, podran aguantar el pols als grans grups en esta llau de novetats, o se quedaran aparcades i cada vegada trobarem més grups que engloben diferents editorials i que les editorials petites seran absorbides per aquests grups, o realment sí, realment les independents ho podran aguantar. És un debat un debat intern en part, que fa molts de dies que em ronda pel cap i volia compartir amb vosaltres. I ara sí, anem al tema del vídeo, que són això, llibres que enganxen, llibres passapàgines, llibres per reenganxar-te a la lectura o per a llegir a les vacances. I això no vol dir que siguin llibres dolents, ni molt menys. Jo a vegades necessito aquest tipus de lectures, ja sigui perquè no tinc el cap 100% connectat, podem dir, i necessito algo que m'enganxe, que jo arribi a casa i tingui aquesta necessitat de llegir, perquè ja sabem que actualment tenim moltes possibilitats, no? D'oci, d'entreteniment, tenim sèries, tenim videojocs, ara que comença a fer bon temps, no? Tenim sortir fora, i sí que
de vegades necessito este punt extra, este punt a favor de dir, ha de ser un llibre que m'enganxa i jo arribo a casa i tingui ganes d'agafar el llibre. Per això avui parlo d'algunes lectures que m'han fet sentir això, no? M'han fet sentir esta ànsia per tornar a casa i llegir, o fins i tot per descarregar-me-la a la biblio i llegir-lo al carrer. Comencem en un dels meus gèneres passapàgines, podem dir, preferits, que és la novel·la negra. No seré jo qui vos descobrisca que este gènere és molt addictiu, que este gènere enganxa, i és que, entre misteris, crims, assassinats, a no ser que vos hagi passat alguna cosa recentment que vincule lladres, que vincule policia, que vincule sang o algun fet així escabrós, vos enganxarà molt. Si trobeu una bona novel·la negra, no podreu parar de llegir. I aquestes que vos recomano avui, a mi no us enganyo, m'han durat 2 dies, 3 dies, i també en porto una per als primers lectors, per als que comencen a llegir novel·la negra, que jo els posaria entre 12 i 13 anys, que també va ser quan vaig començar a llegir les meves primeres novel·les negres. Començaré per Nesta. És un llibre que es diu La noia desapareguda i és un thriller que és superaddictiu i partix del cas d'una jove, d'una adolescent, que juntament amb un amic se marca com a objectiu descobrir la veritat dels seus orígens que li han estat amagant a casa. I a partir d'aquí passen una sèrie d'aventures fosques, podem dir, en un viatge prohibit que faran que els més joves no puguen parar de llegir, i si com a adults los acompanyeu també vos ho passareu molt bé, perquè jo la vaig llegir i me la vaig acabar crec que en una tarda. Ja per a més grans, no podia no recomanar-vos a Michael McDowell, que ja sabeu que és l'autor d'esta famosa saga Blackwater, que si encara no n'heu sentit parlar o encara no l'heu llegit, jo vos la recomano molt. No és una novel·la negra a l'ús, sinó que seria més aviat una novel·la en molts de temes sobrenaturals, foscos, partix aparentment d'un fenomen meteorològic, no, d'un fenomen natural, que és que una riuada s'emporta tot un poble, el poble de Perdido, i en este fenomen que arrasa totes les cases apareix també una dona misteriosa, i serà esta dona qui començaran a passar també un seguit de fets que canviaran la vida d'este petit poble que viu principalment d'una serralleria, la serralleria dels Casqui, i serà també a partir d'esta família que es desenvoluparà una història que no podeu parar de llegir. Això sí que vos recomano que no esperéssiu, són diferents volums, molt petits, i us recomano, al seu moment a mi no m'ho van dir i sí que m'hagués agradat, i és que en aquesta història el que a mi me va funcionar molt bé i que crec que ho sé fer bé és gaudir del camí. Val la pena en esta saga gaudir del camí i no esperar un gran final, perquè, té este puntet. I seguint també aquest autor, en Michael McDowell, que el vaig descobrir fa relativament poc i m'ha agradat molt, vos he de parlar de La filla de la venjança. Això sí que és una novel·la negra, i també parla d'una família i d'una persona que a través de buscar esta venjança dels seus avantpassats s'endinsarà com en una espiral addictiva i superfosca, menys sobrenatural que l'altra, però també molt macabra, molt gore, que ho llegireu en una tarda. Jo vaig començar-lo un dissabte al matí i el dissabte a la nit l'havia acabat. Un altre autor català, en este cas de les Terres de l'Ebre, Jaume Arassa, i l'obra és Calaixos mal tancats, i editat per Llibres del Delicte, i en este cas ens situarem a les Terres de l'Ebre i hi haurà un descobriment, uns submarinistes descobriran una cosa i a partir d'aquest descobriment començaran a haure un seguit de desaparicions, apareixeran cadàvers. També té un punt macabre, però més de misteri, més d'aquestes novel·les negres que et fan mal pensar de tothom, que a mi m'agrada tant. Evidentment no podia parlar del gènere sense esmentar a Agatha Christie, a la reina del misteri, en este cas en una de les últimes novel·les que he llegit d'ella, La casa torta, on a partir de la mort del patriarca de la família s'investigarà si realment ha sigut una mort natural o ha sigut un crim, i ens farà sospitar de tots els membres de la família que aquella nit estaven a la mansió, fins i tot dels que semblen més innocents. I he de seguir en un gènere en el qual he reconnectat estos últims anys, i la veritat és que estic fascinada, que és la romàntica en tocs de contemporània o de coming of age, que són aquestes novel·les de creixement,
però en relacions amoroses i una mica de salset. I la primera que vos he de recomanar és una de les meves autores preferides, que és Sally Rooney. En este cas vos recomano la primera novel·la de l'autora, que és Converses entre amics, també de les últimes que he llegit d'ella. I és una història que ens parla de relacions complicades, però també, com és característic d'ella, ens parla d'introspecció personal. També hi ha aquest punt de salsets, de drama, que m'agrada, de relacions de classe, però diria que el millor, i és el que potser m'enamora de Rooney, és que ens fa sentir part de la història, com si realment te fa sentir aquestes papallones a la panxa, no? Este nèguit, podem dir, que per molt que s'allunyi de la teua realitat, allò que està passant als personatges, allò que viuen els personatges, te fa sentir com si estessis tu dins del llibre. Una altra novel·la d'aquest estil que em va enganxar i em va agradar molt és Trio. En aquest cas parlem d'una relació entre 3 persones, com diu el títol, que també estan creixent, estan en una etapa de desenvolupament, i a mi em va recordar molt aquest estil de Rooney, potser una miqueta més de drama, de tristesa, també de creixement personal, però crec que també vos pot agradar molt. I acabaria en una història, potser no tant de coming of age, sinó de... És una altra etapa, no? Els personatges estan en una altra etapa de la vida que aquestes 2 primeres, i és un estiu per estimar, és aquesta trilogia de l'Esther Vernon, que realment us llegireu en 2 dies de vacances, o us recomano molt també per a les vacances d'estiu, perquè està ambientada a l'estiu, i parteix d'una dona que ja és de mitjana edat i ha de patir una cosa que moltes persones us ho heu trobat o mos hem trobat, que és que la seva parella mor, i a partir d'aquí ella ha d'aprendre a viure, no? Ha d'aprendre a conviure amb la seva família de nou, en aquest cas a retrobar-se en sa mare a la casa d'estiu, i d'alguna manera també de creixement personal i de desenvolupament personal en aquest moment que has de començar de nou, no? En una etapa de la teva vida en què potser et pensaves que ho tenies tot fet i no és així. I has de saber muntar-te una nova vida, per dir-ho d'alguna manera. I potser no esperàveu esta categoria, però a mi un tipus de llibre que m'ajuda molt a sortir de bloqueig lectors o d'etapes menys lectores és la novel·la gràfica. En aquest cas vos recomanaré 2 que són de les meves preferides i que també s'emmarcarien en allò que vos parlava al principi dels llibres que et canvien. En aquest cas també m'han canviat una mica estos llibres, i són lo còmic Ethel i Ernest, que parla d'una relació entre 2 persones des que són joves fins que es fan grans, i tot el desenvolupament de la seva vida. Han de passar una guerra pel mig, tenen fills, el desenvolupament d'una vida com a tal és molt emotiva i a mi em va marcar. I un altre llibre que us n'he parlat 1000 vegades, que també és un còmic en blanc i negre, és Persepolis, de Marjane Satrapi, on coneixem com l'autora va viure tota la seva infància en un moment complicat de l'Iran, i que, tot i que ella el va escriure fa uns anys, crec que és molt actual i que ens pot servir per entendre'n per la situació actual en tot el que està passant. I acabo en l'últim apartat, que potser no tothom estirà d'acord, però ara us justifico el perquè, que són les novel·les breus. Les novel·les breus a mi em serveixen per a trencar este bloqueig lector quan precisament vinc de llegir una novel·la llarga o bastant densa, i sento que he tardat molt de temps en llegir esta novel·la, que no passa res, ho sé, però igual si fa un mes o 2 mesos que estic llegint el mateix llibre, necessito alguna cosa més ràpida per a poder-la digerir abans i poder creure que he assolit una meta més, no? Que he assolit un repte i que el meu cap, no sé si té gaire sentit això, potser alguns no ho entendreu o alguns altres sí, que el meu cap cregui que ha pogut llegir un llibre en menys temps del que ho ha fet, no? Que no tornaré a estancar-me i a tardar 2 mesos en llegir un llibre. I per això a mi me van molt bé aquestes novel·les breus. Vos recomanaré 2, que no vol dir que siguin ràpides de llegir o de digerir, no? Però sí que a mi me van molt bé per a poder seure en una tarda, concentrar-me 100% en aquella lectura, començar-la i acabar-la. I una és L'àvia Harris, d'una de les meves autores preferides, Willa Cather, que ens parla d'esta àvia, d'esta iaia, i coneixem la seva vida en totes les coses que ha de viure. Ella comença a haver-se de moure del seu lloc on ha viscut tota la vida i comença de nou a un altre lloc, sí que en la seva família,
però també ens ensenya una mica aquesta saviesa i aquestes dificultats que es viuen a la tercera edat, tot i ser una època molt diferent a l'actual. I una altra novel·la breu que us he de recomanar és El lloc, d'Annie Ernaux, una novel·la molt intensa, brevíssima, però molt introspectiva, que a mi me va arribar molt, me va marcar molt, potser pel moment també que estava vivint jo, i és que l'autora, Annie Ernaux, mos parla, partint de la mort del seu pare, de com va ser la relació en aquesta persona i de com l'acomiada avui. I per acabar, vos he de recomanar una trilogia que poden llegir des de joves a partir de 11-12 anys fins a adults, perquè jo l'he gaudit moltíssim, i és la saga Iremonger, on acompanyem als membres d'esta família, sobretot al protagonista, el Claude. Ells viuen en un univers distòpic, en un Londres distòpic, futurista, on la brossa s'ha acabat menjant a la societat, i en aquests membres de la família tenen una relació molt particular en els objectes. Cada membre de la família té un objecte de naixement i a partir d'allí, a partir d'aquesta premissa, comencen a passar, viuen moltes aventures i coneixerem una mica aquesta mansió on viuen i tot el que els hi passa. A mi m'agrada dir que tots els llibres tenen el seu moment i que hi ha un llibre per a cada lector, i al final és igual quin tipus de llibre estigues llegint en aquest moment, si és d'estos passapàgines, si és dels addictius, si és dels que s'han de llegir en un diccionari al costat, si és dels que et marquen per sempre. La qüestió és que estigues gaudint i que pugues desconnectar a partir d'estos llibres. I ara vos deixo en algunes recomanacions, no sempre de passapàgines, sinó també de llibres de fons, d'alguns dels nostres referents del sector. Recomana-mos un llibre. Doncs mira, ara mateix m'estic llegint un llibre de Maria Climent, que és una autora d'aquí baix. Em va agradar molt el seu primer llibre, Gina, precisament perquè la protagonista ha estudiat traducció. És un ofici que poques vegades veus com a l'ofici del protagonista d'una història. Hi ha més casos, però no és l'habitual. I m'agrada molt també el fet de llegir literatura escrita en català tortosí. M'encanta i crec que és una prosa bastant fresca. Un que em va agradar molt, que vaig llegir fa anys, que és Por, de Stefan Zweig. Stefan Zweig és un autor com superconegut i supervenerat, que escriu molt bé, però sento que hi ha llibres que passen com desapercebuts, no? Sí. Carta d'una desconeguda, Tothom el sap, És un autor- novel·la d'escacs, també. És un autor d'estos que potser fa una mica de respecte, però part pel principi. Fa respecte, perquè sembla com molt intel·lectualoide, no? Mira, vaig llegir Por, i en aquell moment era època que jo no era gaire lectora, o sigui, el vaig anar a algun lloc, em va cridar l'atenció i el vaig comprar, i parla d'una dona que està posant-li les banyes al seu marit i rep un xantatge, algú l'ha descobert i la comença a xantatjar, com es digui, i ella comença a passar molta por per si el seu marit ho descobreix, i com que la por tenyeix tot el relat. És un relat curtíssim, és que és finíssim, són potser 70 pàgines, i acaba sentint l'angoixa de què passarà, aquesta dona la descobriran o no. Em va encantar, em va atrapar molt, va ser com, me'l vull acabar ja i vull saber com acaba. Et diré la Gota Christoph, que la vaig descobrir fa uns 3 anys o 4, la trilogia de Claus i Lucas, que em va flipar. Em va agradar molt, perquè el vaig començar a llegir sense saber què estava llegint, sense saber res d'ella, i el vaig començar a llegir i al principi vaig tenir la sensació de... Saps com si hi hagués una càmera oculta? M'estic dient, què estic llegint? No sé què estic llegint, saps? Però després te va enganxar. Sí, no sé si és un conte, no sé si és una novel·la, però després és una dona que escriu d'una manera molt crua, a partir d'unes vivències pròpies que va tenir, i és molt espectacular. Recomano molt els llibres de, la lletra A, escrit per el Josep Lluís Badal i il·lustrat per la Susana Zeller. És un llibre que també vaig tenir el goig d'editar, jo crec que ara ja fa potser 12 anys o 13, però que segueix ben viu. És com unes cròniques de Nàrnia fetes aquí, són 2 germans que salven el món de la fantasia, és un totxaco, perquè vaig decidir editar-lo a edició òmnibus, amb el paper tallat a l'antiga. La Susana és una il·lustradora de Polònia, però que fa molts anys que viu a Girona, per tant vam treballar colze a colze. És un dels llibres que estimo més, que regalo més, que recomano més i que a més vaig tenir l'honor d'editar. Vaig llegir el Rei de Groc,
És un llibre molt estrany, el coneixes? No. És un llibre que va publicar Angla fa 10 anys perquè venia una mica de la sèrie de True Detective, que es parla de... Hi ha el mite de Groc i hi ha el llibre de... i es parla molt del rei de Groc. És un llibre escrit a finals del segle XIX. Són 4, bueno, de fet són més contes, però han recollit com 4 contes en aquesta edició d'Angla, que la va editar l'Albert Pijoan. És un llibre tan bo i tant, perquè a més és com que no té res del que t'imaginaries de l'escriptura del segle XIX, és molt àgil, és molt fresc i va, l'argument dels contes, és gent que ha estat en contacte amb una obra de teatre que es diu El rei de Groc i que fa embogir. Jo sempre recomano molt l'estiu que la meva mare va tenir els ulls verds, de la Tatiana Tivoleac. El vaig llegir fa 3 anys i és que no em canso de recomanar-lo. És una lectura, és un llibre dur però que al mateix temps és tan lluminós que el tornaria a llegir. A vegades passa una cosa màgica quan llegeixes, que és que l'autor està parlant d'ell, però tu, aquella lectura t'ha arribat en el moment adequat i tens com una sensació gairebé màgica que t'està interpel·lant i que t'ho està dient a tu. Gairebé que tens la sensació que està parlant per tu, que està escrivint per tu. I a mi això m'ha passat algunes vegades i em va passar una vegada de manera molt bèstia amb el llibre Vincles ferotges de la Vivian Gornick, que és una autora nord-americana, que aquest llibre està publicat per l'Altra Editorial. De fet, està publicat en un volum doble que ajunta les novel·les Vincles ferotges i La dona singular i la ciutat. Doncs llegint Vincles ferotges vaig tenir un d'aquests moments que penses realment val la pena llegir només per trobar-te amb una experiència com aquesta. Fusta d'eucaliptus cremada, que és un dels que a mi m'ha tocat bastant. És una noia d'Etiòpia que va ser adoptada per una parella de catalans als 7 anys, que va a mig camí entre la reflexió i l'autobiografia. Una autora local, que és Maria Climent, que ella ha fet Gina, i també ha fet A casa teníem un himne. La recomano perquè m'agrada molt i sempre ho destacaré de Maria Climent, la capacitat de descriure les relacions familiars, és a dir, i també una relació entre mares i filles forta, com si diguéssim, però sap descriure els llaços familiars que no sempre són fàcils, no? Exacte, que poden haver tensions. Que hi ha alts i baixos, i també que m'agrada que llegir a Maria Climent és com si estigués parlant en una amiga. És un llibre de Maggie Farrell que es diu Aquest deu ser el lloc. Ella és una autora que m'agrada molt, de fet ara just m'he acabat una altra d'ella també, però aquest en especial, no sé, doncs també tots els personatges, com estan construïts, va arribar molt. Els Jocs de la Fam, que per mi va ser el que em va fer enganxar-me i que a més m'ha fet ser qui soc una mica també a nivell polític, social i de personalitat. Els Jocs de la Fam sempre. I després recomano també la meva lectura actual, que és El món flotant, d'Elastic Books, que també té una mica les vibres dels Jocs de la Fam. Tot el món així distòpic, jo estic allà sempre. Us recomano El mestre Antoni, que és un llibre en lectura fàcil per nens, que va sobre el famós mestre de la Guerra Civil. Hi ha pel·lícula, a més, amb el suport de les pel·lícules també ajuda molt, moltes vegades a acabar d'entendre tot allò que diu el llibre. I Carta a una desconeguda de l'Stefan Zweig, que és un clàssic meravellós. Potser per un públic ja més jove o adult. Sí, aquest és més per un públic adult, però està vehiculada a través d'una carta i és superinteressant i molt divertida de llegir. Res més, moltes gràcies per ser aquí, un capítol més, i recordeu també que em podeu trobar a Instagram i a TikTok com les ulleres de llegir. Fins la propera.